Mister, Cristian García del diari Levante, quina valoració fa esta derrota pràcticament a última hora? Ostres, les derrotes totes són fotudes, i més després d'un partit molt intens, molt disputat, un camp molt complicat com és el de l'Ontinyent. Els hem jugat a tu, una primera part molt bona, hem tingut diverses situacions per poder avançar-nos al marcador, el seu porter ha estat fantàstic, ha tret mans increïbles. Bueno, això es tracta en sèrie individual, no l'hem tingut i hem mort de la pitjor manera possible, cruel, al minut 88 o 89, bueno, doncs un encert del seu jugador ens ha propiciat la nostra derrota. En tant cas hem jugat un partit per perdre. Lo difícil que és en esta segona divisió B poder marcar, tindre 3 o 4 casos tan clares i no marcar és difícil guanyar. Tu ho has dit, hem tingut 3 o 4 ocasions a camp contrari, això es ve repetint ja diverses jornades anteriors, no ve d'ara. Nosaltres som un equip que intenta jugar a futbol, té una proposta clara, traiem la pilota neta des de darrere sempre que es pot, avancem, eliminem gent passant, hem tingut arribades, hem tingut ocasions, i si a camp contrari tens 3 o 4 ocasions clares i no marques, el rival, evidentment, té nivell, sempre tindrà el seu moment, sempre tindrà les seves ocasions, i l'encert marca la diferència en el futbol. I en aquest cas l'encert l'han tingut ells. Malgrat la derrota, ni sigut fortista, si tu, Clariano, la imatge donada per l'equip? La imatge és molt bona, però no es viu de la imatge, es viuen dels resultats. I ara mateix els nostres resultats, venim d'una ratxa dels últims 7 partits, havíem només perdut 1 o 2, i clar, aquesta setmana 9 punts, fa mal, comences empatant, perds el dimecres, perds avui, clar, et deixa en una situació difícil, la classificació es comença una mica a trencar, per tant, bueno, hem de perdre la tranquil·litat, som un equip molt jove, nou a la categoria, que hem de pujar, venim d'una temporada d'èxit, ara ens toca viure això, i hem de portar-ho bé el dia a dia. Nosaltres, de fet, sabem el que hi ha, ho portem bé, i ja està, i seguirem entrenant a tope, seguirem jugant com ho fem, no renunciarem a el que fem, i esperem que surti cara aviat, sincerament, perquè a més els nanos s'ho mereixen, perquè ho donen tot, els que juguen, els que els hi toca no jugar, l'equip s'hi fa el màxim possible, fan tot el que els hi diem, i bé, i al final el futbol és encert, com diem, ens està sortint creu, estàvem sent un inici de temporada i ara ja portem quasi un terç complicat amb resultats, no amb joc, però sí amb resultats. Ja? Sí.